Benvinguts a l'espai de l'entrevista. Avui parlarem dels vapejadors i d'altres dispositius que han sorgit en els darrers anys i que imiten el fet de fumar. Les autoritats sanitàries s'han posicionat sobre l'ús d'aquests dispositius, alerten que fumar tingui la forma que tingui, és perjudicial per la salut, genera addicció i té greus conseqüències. Les campanyes iniciades pel Ministeri de Sanitat i altres missatges que s'han donat a conèixer des de la Generalitat s'afegeixen al fet que en aquests dies als Estats Units hagin mort ja 6 persones i han malaltit centenars. De tot plegat en parlem amb el doctor José Sanz, cap del Servei de Pneumologia de l'Hospital Universitari Mútua Terrassa. Molt bona nit. Bona nit. Podem dir que vapejar és fumar? Els vapejadors o els usuaris de les cigarretes electròniques sempre fan la distinció, no? De vapejar no és fumar. No és gairebé el mateix, perquè el fet de fumar implica una combustió. El tabac s'encenga amb un encenedor i llavors s'alcança a temperatures de 600 graus centígrads, en canvi el vaporitzador no hi ha una combustió. Això sí que és diferent en aquest sentit, però vaja, el vapor s'origina amb una solució habitualment de formaldehid, que és això que fa aquesta sensació de vapor o que vol imitar el fum, i en realitat no és una combustió com podria ser fumar amb cigarreta o amb pipa. És potser aquest concepte de vapor el que fa pensar molta gent que no és perjudicial, no?, el fet d'inhalar-ho. Sí, un pot semblar que està inhalant alguna substància que no es fum i pot pensar que pel fet d'inhalar una substància que no es fum és menys perjudicial, però no deixa de ser perjudicial perquè al final, la via aèria, els bronquis no estan dissenyats més que perquè entri aire, no perquè entri res més. És a dir, igual que el fum o algunes substàncies mentre estàs fent la neteja et poden irritar, de la mateixa manera els productes de la cigarreta electrònica també poden produir irritació de la via aèria i de fet ja està més que comprovat i demostrat. Hi ha diversos estudis que alerten d'aquestes dades que vostè comenta, però tot i així, clar, les empreses insisteixen, les que comercialitzen aquest tipus de dispositius, que en qualsevol cas sempre és menys nociu que el tabac. Fins a quin punt és veritat això? Bueno, sempre estem amb el és menys, no? Però bueno, això està per demostrar. També és veritat que tenim menys evidència perquè, amb el tabac tenim ja molts anys, dècades darrere del tabac i sabem quines són les conseqüències. La cigarreta electrònica són uns dispositius relativament nous. Però nosaltres, els metges i les societats científiques, sempre estem una mica alerta en això, perquè no podem donar per bo el fet que diguin que és menys dolent. Bé, és menys dolent, però no deixa de ser dolent. O sigui, nosaltres ja sabem, hi ha casos com vostè ha dit, que hi ha hagut morts als Estats Units, hi ha centenars de persones que han estat ateses a hospitals. I, per tant, no podem dir que sigui una cosa que sigui inocua. Que sigui menys dolenta que el tabac, bé, està per veure. Però, des de sobte, no és una cosa inocua. El formaldehid, tots aquests vapors, són coneguts irritants de la via aèria. I moltes de les substàncies que es troben amb els líquids de la cigarreta electrònica són coneguts components cancerogènics. O sigui que, bàsicament, no podem que inocua no ho és. Per tant, ho desaconsellem. El fet que sigui relativament recent el seu consum, el seu ús, fa preveure que, en Estats Units ja està sorgint, fa preveure que en els països on està augmentant aquest consum faci sorgir malalties específiques relacionades amb aquests vapejadors, amb aquests químics que vostè comentava. Absolutament. No són ben bé malalties específiques dels vapejadors, però són malalties que nosaltres trobàvem que eren molt rares i que ara estan descrites en sèries dels Estats Units, perquè aquí a Espanya no hi ha cap cas descrit, però als Estats Units sí que hi ha sèries molt llargues de malalties que trobàvem en altres situacions clíniques que són molt rares. Li faré per exemple, li posaré un exemple. Hi ha una malaltia que es diu la pneumònia lipoïdea, que és la presència de greixos a la via respiratòria. És un quadre molt, molt mortal, és un quadre que té molta letalitat. I això nosaltres l'havíem vist aquí a Catalunya, per exemple, jo l'havíem vist amb la gent que es posa parafina a la boca per tragar foc.
O sigui, és una cosa que nosaltres veiem amb els tregadors de foc, amb la gent que feia de fakir. Coses molt específiques. Molt específiques, és una cosa molt rara, però clar, si tu de cop i volta estàs ficant olis que tenen tetrahidrocannabiol amb un vapejador i te l'estàs ficant directament a la via aèria, doncs llavors les possibilitats de trobar aquesta malaltia, que com li dic abans era excepcional, doncs ara està descrita en les sèries d'Estats Units uns quants casos. No sé si el servei que dirigeix a Mutua tenen constància d'aquest problema, si hi ha consultes que s'atenen a aquest tipus de casos, o és més una percepció general social? No, si nosaltres de moment no hem tingut cap cas. A mi personalment em sorprèn moltíssim l'alta prevalència de la malaltia, o sigui que hi ha hagut tants casos descrits als Estats Units en tan curt plaç de temps. Imagino que allà el consum és molt exagerat. De fet, a la població que està, diguéssim, el que ells diuen el high school, o sigui, a secundària, els que estan a l'últim curs de high school, fins un 40% i escaig dels alumnes ho han provat en l'últim mes i un 25% són usuaris habituals. De la qual cosa, clar, amb aquesta prevalença és normal que hi hagi més casos, però nosaltres com a servei no hem tingut cap cas que poguessin atribuir a la cigarreta electrònica i, de fet, avui mateix ha sortit una nota de premsa de la Societat Espanyola de Neumologia i que jo sàpiga no hi ha cap cas descrit a Espanya. En qualsevol cas, el Ministeri dona dades de consum aquí i diu que un de cada dos estudiants d'entre 14 i 18 anys ja hauria provat alguna vegada una cigarreta electrònica. Sí. Això ens posa com a mínim en alerta del futur sí. consum que pot haver-hi. Sí, aquesta és una de les dades que més esgarrifen, no? Perquè amb les últimes reformes de la llei antitabac de 2005 i 2011, pues, havien lograt que la prevalència del tabaquisme en la població juvenil havia disminuït. I ara sembla que amb això, els dispositius electrònics els fan més atractius, tenen gustos de mojito, gustos de dònuts, sabem perfectament quin tipus de població, quin és el seu target, i malauradament hi ha molt de consum d'aquest tipus de dispositius en la població juvenil. Perquè caldria potser una regulació més estricta respecte a aquests dispositius, així com amb el tabac es va decidir acotar més fermament, amb aquest tipus de dispositius potser és una mica una moda, també un dispositiu que també pots triar els colors, que s'ha tornat com una mica un complement. Sí, segurament fa molt de moda i de fet jo crec que els fumadors no passen en aquest dispositiu. És una cosa que jo crec que és més del jovent, perquè el veuen molt atractiu, també hi ha youtubers, hi ha un senyor que fa piruetes o fa malabars amb el fum del vapejador, i sí, bueno, aviam, hi ha normativa, vull dir, la normativa, vull dir, no es pot consumir la cigarreta electrònica allà on està prohibit fumar, i de fet, els líquids que venen a les botigues, els que contenen nicotina, no es poden vendre a menors d'edat, és a dir, però, clar, tot el que siguin els líquids amb gustos de maduixa o de mojito, tot això, doncs clar, allà no hi ha control, podem comprar-ho qualsevol. Un altre dels comentaris o de les dades que trobem aquests dies és que hi ha professionals que, per a persones que són fumadores i volen deixar-ho, aconsellen que es passin potser a fer servir aquest tipus de dispositiu, precisament suposo per el fet que comentava vostè, no? Que no hi ha aquesta combustió i que la nicotina no té el mateix efecte. No sé quina opinió li mereix. Mire, nosaltres no... O sigui, jo no parlo en el meu nom, parlo en nom de la societat científica a la que pertanyo, que és la Societat Espanyola de Neumologia, desaconsellen absolutament la cigarreta electrònica en qualsevol de les seves formes. Han de tenir en compte que el tabaquisme no és un vici ni és un mal hàbit, és una malaltia. És una malaltia, és una addicció mediada per una substància, la substància és la nicotina. Llavors, el que hem de promoure com a professionals de la salut és que els pacients deixen de fumar, deixen d'administrar-se nicotina. Vostè no trobaria normal que jo li digués als alcohòlics que deixessin de beure whisky i que fessin una cerveseta o dues o tres cervesetes. Lo normal, o de la mateixa manera, no li dirien a un heroïnoman que deixés de punxar-se la vena i fumés a l'heroïna, no? Vull dir, de la mateixa manera, nosaltres el que hem de mirar és d'erradicar el consum de nicotina, sigui com sigui. I a més, li haig de dir la veritat que els estudis que hi ha
respecte a la validesa de la cigarreta electrònica com a eina per deixar de fumar són bastant fluixos. És a dir, els resultats no són convincents com per dir, bueno, doncs podem utilitzar això com a eina provisional per més endavant, per deixar de fumar amb un plaç de 52 setmanes, per dir-ho d'alguna manera. Per tant, i en aquest cas és aconsellable i, a més, pot esdevenir també una porta d'entrada per a aquesta població més jove que comença a utilitzar aquests dispositius una mica com a moda, però que potser acaben derivant doncs, a... Absolutament. Absolutament. Nosaltres pensem que això pot ser una via d'entrada, o sigui, no només... Perdó, no només les conseqüències directes de la salut que poden fer la inhalació d'aquells líquids, sinó també com a porta d'entrada al tabaquisme, està claríssim. Quin tipus d'addicció pot generar el consum d'aquests dispositius? Tot i no tenir nicotina, quan comenci doncs, a haver-hi més població que digui doncs, jo m'he enganxat d'alguna manera, com ho puc deixar? Els consells serien similars amb el tabac tradicional? És que els líquids, la majoria dels consumidors de la cigarreta electrònica, vaja, almenys els que les sèries que ha hagut als Estats Units, la majoria, a més dels líquids amb sabors, li posen nicotina. O sigui, fan una barreja i li posen nicotina. Per tant, l'addicció és semblant a la que hi ha, a la que pot ser de qualsevol fumador, l'addicció que pot esdevenir. El que passa és que hi ha una cosa que és molt interessant i és el mecanisme, no vull entrar en una cosa que sigui molt tècnica, però perquè m'entengui. Com hem dit abans, la cigarreta convencional és una combustió i això fa que la nicotina arriba al cervell en qüestió de segons. I això li fa que sigui molt addictiva. Les drogues, quan més ràpid arriben al cervell, més addictives són. La cocaïna és molt addictiva, l'heroïna punxada és molt addictiva. Per tant, el tabac és molt addictiu per aquesta raó, perquè se fuma i al fumar en seguida arriba al cervell i fa la liberació de la dopamina i això és el que crea l'addicció. El mecanisme de la farmacocinètica de la cigarreta electrònica no és similar. És a dir, no arriba a... Si vostè parlés amb un fumador que mai ha provat una cigarreta electrònica, li diré que allò no té res a veure, perquè la nicotina no arriba al cervell tan ràpid i, per tant, no dona aquest efecte de plaer que pot donar la cigarreta convencional. A la qual cosa, no pensem que hi hagi un mecanisme d'addicció diferent que el que ja coneixen. A més, vostè comentava que aquests dispositius, a part de, diguéssim, els packs o els productes que es venen per consumir-los, hi ha persones que hi afegeixen nicotina o fins i tot altres substàncies que poden aconseguir. Sí, aviam, la nicotina és legal, vull dir que es ven a les botigues de vaping, es ven a les concentracions i està regulada i hi ha una normativa. El problema està en que molts dels casos que s'ha trobat als Estats Units és perquè li posen tetrahidrocannabiol, que és el principi actiu del cànnabis, diguéssim, que és el que fa, és la droga del cànnabis. Llavors, això l'afegeixen en forma d'uns olis, unes parafines, que és el que produeix possiblement el dany alveolar, el dany al pulmonar. El que poden fer aquests dispositius, en qualsevol cas, és augmentar el nombre de persones que acaben fumant d'una manera o altra. Ara mateix, de quines dades estaríem parlant? Després de la llei antitabac es pensava que s'havia reduït el consum de tabac, s'havia reduït potser en alguns sectors de la població, però en altres no. Ara mateix, en quin punt ens trobem? Ara mateix tenim un 25% de població fumadora, un 23% de població que és fumadora, tenim entre un 1 i un 2% de fumadors ocasionals i només la meitat de la població és mai fumadora. Hi ha una diferenciació per edats respecte doncs, al canvi d'hàbits respecte al tabac, per gènere, més dones que homes que fumen ara i els homes potser han començat a deixar-ho o han deixat abans? Bueno, sempre es parla de l'epidèmia del tabac. El tabac, o sigui, nosaltres tenim molt interioritzat que el tabac és una cosa que ha estat tota la vida, però el tabaquisme era, no diré que residual, però no era el que és ara, fa 70 anys. O sigui, va tenir molt que veure la Segona Guerra Mundial i la invasió dels exèrcits dels Estats Units a Europa i tot això. I o sigui que ara nosaltres pensem, o el que
per exemple, el que podem pensar que la dona, una dona de 20 anys és fumadora, tenint socialment molt acceptat, fa qüestió de 40 anys era molt més raro, no? I ara, pues, en aquest sentit, pues, lo que sí que s'ha igualat la prevalència del tabaquisme entre gèneres, vull dir, fomentant els homes i les dones per sota dels 60 anys. Encara els avis sí que són més fumadors, els homes, que no les dones. I, però, bàsicament, a pesar de tota l'educació que es fa amb els col·les, a pesar de tot el que ja sabem, a pesar de les lleis antitabac, la prevalència de tabaquisme segueix sent molt elevada. Aquest 25% que vostè comentava, i el servei, les persones que demanen ajuda, que volen deixar-ho, hi ha molta demanda, més o menys s'ha anat mantenint? Jo crec que hi ha molt poca, encara que sigui molt reiteratiu tot això, jo crec que s'ha de fer encara més pedagogia a la població general, no? I en realitat hi ha tractaments que són efectius per deixar de fumar. Pues, abans que parlàvem de, no, la cigarreta electrònica com a porta, no? Si, no, no cal. Si, hi ha tractaments que han demostrat eficàcia per deixar de fumar. Hi ha una substància que es diu el varenicline, que és una espècie de metadona de la nicotina. Vull dir que la gent que pren allò durant mesos pot deixar de fumar amb un alt percentatge. I, malauradament, no està financiada per la Seguretat Social, vull dir que és una de les queixes que els pneumòlegs sempre han posat sobre la taula, però sembla que darrerament s'està parlant de que sí que ho podríem financiar. Però vull dir que hi ha solucions per deixar de fumar, pràcticament no cal anar a un servei de pneumologia per deixar de fumar, vull dir, el metge de capçalera, a l'ambulatori, hi ha infermeres que es dediquen específicament al tabaquisme, és una qüestió de salut pública, és un problema de salut pública enorme i hi ha recursos. Per tant, aquests tractaments, vostè comentava que s'ha demostrat que funcionen. Potser hi ha molta gent que ho intenta pel seu compte i és aquí on falla i on ho deixa estar i continua amb l'hàbit? Possiblement. Sempre, aviam, jo mai m'acabo de creure allò de que jo un dia vaig deixar de fumar, vaig dir un mai més i ja ho deixo. No, no és veritat, torno a repetir, el tabaquisme no és un mal hàbit, no s'ha de dir al fumador, vostè és una persona dolenta perquè fuma, és una persona dèbil, no, vostè té una addicció a una substància que és la nicotina, i deixar una substància o deixar la ludopatia, deixar qualsevol addicció és dificilíssim. Llavors, si acceptem que les persones que tenen addicció a l'heroïna han d'anar a granges a desintoxicar-se, li han de donar metadona, perquè, com que socialment està tan acceptat el tabaquisme, doncs estem traient la importància del fet de deixar de fumar que té. És a dir, sembla com que deixar de fumar hauria de ser una cosa molt senzilla, que està a l'abast de tothom. No, perdoni, hi ha gent que li costa molt, hi ha gent que ha de deixar de fumar 7 o 8, ha de fer 7 o 8 intentos abans de deixar de fumar, doncs bueno, han d'acceptar que és així, saps? Però no han de defallir. Vull dir, s'ha d'intentar deixar de fumar totes les vegades que faci falta. Doctor Sanz, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquest vespre a Canal Terrassa. Esperem que les campanyes, que cada vegada hi hagi més difusió i més conscienciació social sobre aquesta problemàtica tan important. Moltíssimes gràcies. I a tots vostès, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquesta nit. I tornem la setmana que ve.